Les depuradores de Eivissa no passen l'examen de salinitat. Produeixen aigua massa salada per a la seva reutilització. No hi haurà agricultura a Eivissa si no hi ha tancament de cicle de l'aigua. Només escaparia d'aquesta problemàtica la depuradora de Sant Joan. El que està depurant aquesta depuradora té menys índex de clorurs que té les altres, que sí que tenen intrusió marina o instal·lacions que tiren la salmorra a l'esclavegram. Per contra, les depuradores de Can Bossa, Santa Eulària, Sant Josep i Vila són les que més acusen aquest fet. A Vila, en concret, els estudis revelen que l'aigua és 8 vegades més salada del límit establert del seu ús. Bueno, el municipi de Vila, a part de ser el més gros, és el que té la xarxa més antiga. Això fa que els seus problemes d'intrusió marina siguin molt més greus. Per això, des d'Aliança per l'Aigua, demanen una vegada més a les administracions que augmentin els controls i milloren les xarxes de canonades dels municipis. D'altra banda, aquesta entitat confia en que el darrer trimestre d'enguany estiguin enllestides les obres de la bassa de Sarrota i pugui posar-se en marxa 26 anys després de la seva inauguració.